avui hem compartit una formació amb les tècniques que acompanyaran a les diferents escoles que participaran al programa Lèxic. En aquesta formació el que hem fet bàsicament és resseguir com funciona una sessió Lèxic, és a dir, què han de fer els voluntaris i voluntàries quan estan amb el seu infant, una hora a la setmana. Hem vist de quina manera podem construir una relació positiva amb l'infant, podem crear aquest vincle que després ens ajudarà en l'acompanyament lector i quines estratègies tenim per aconseguir que l'infant millori en la lectura. Per exemple, avui hem vist de quina manera podem explorar un llibre de ficció a través del Dr. De Soto, dentista d'animals, del William Stage, que és un llibre molt senzill aparentment, és una història força lineal, però que jo el que vull que vegin les persones que després han d'acompanyar en el Lèxic és, ostres, que un llibre que aparentment és molt senzill té molts fils d'on estirar, no? I hi ha moltes capes que podem trobar, no? I aquesta era una mica la idea a l'hora de, per exemple, doncs, llegir aquest llibre conjuntament, que és el que hem fet. O també hem vist com un llibre de no ficció, com el Joia al món, que consisteix en un seguit d'infografies sobre el món, sobre aspectes de les nostres societats. Doncs com un llibre així de coneixements pot ser ideal per a aquells infants que tenen més dificultats a vegades amb la lectura, que els suposa un gran esforç el fet de llegir, i un llibre així els permet veure molt més recompensat aquest esforç que posen en la lectura, perquè la unitat d'informació és molt més petita, no? I per extreure informació del llibre, llegint petits fragments ja d'aquest llibre i fent una lectura més picotejada, podríem dir, doncs ja entreu en una satisfacció més gran. Jo crec que el Lèxic és realment important perquè incideix en la comprensió lectora, no? I crec que a vegades en la nostra societat hi ha una gran obsessió en la descodificació i en la millora de la mecànica lectora, que és realment important també, però la part que és essencial perquè la lectura tingui realment sentit és la part de la comprensió, és el saber què ens estan dient els textos que tenim al davant, no? És en què ens està dient que veurem que la lectura té sentit i que aconseguirem que els nostres infants, joves i adults puguin realment trobar-li sentit al llegir i gaudir-ne, que és la finalitat última.